El govern municipal de Terrassa proposa per aquest any un pressupost de 186 milions d'euros, un 4% més que l'any passat. Amb les societats municipals, els comptes consolidats pugen a 207,3 milions d'euros. La proposta es debatrà en un ple extraordinari aquest dijous. L'Ajuntament de Sant Cugat i la parròquia de Sant Pere d'Octavià han arribat a un acord per a la gestió de l'església i la casa abacial del monestir. El consistori ja consta en el registre de la propietat com a titular d'aquests dos edificis. D'aquesta manera es resolen les discrepàncies jurídiques sobre la propietat d'aquests dos immobles que estaven inscrits provisionalment a favor de la parròquia des del 2014. El Terrassa Futbol Club derrota el Castelldefels i reivindica la seva candidatura al play-off. Després de més d'un any sense vèncer lluny de l'Olímpic, l'equip agarenc s'imposava aquest diumenge al seu rival amb un gol de penal de Raúl Torres. Els agarencs continuen cinquens a dos punts del play-off. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. El suport de Ciutadans ha permès que els pressupostos municipals d'aquest any es puguin debatre dijous, gràcies també a les abstencions de Terrassa en Comú i Esquerra. El Partit Popular i la CUP suposen que es debatin aquests comptes que tenen una proposta per part de l'equip de govern d'un 4% més que en relació a l'any passat. El govern municipal proposa per aquest 2017 un pressupost de 186 milions d'euros, un 4% més que l'any passat. Amb les societats municipals, els comptes consolidats pugen a 207,3 milions d'euros amb el mateix percentatge de creixement. La proposta es debatrà en ple mes de gener, a falta encara de conèixer els ingressos que provindran de la Generalitat i del govern espanyol, amb la incertesa que això suposa. El suport de Ciutadans ha permès que els comptes es puguin debatre dijous, gràcies també a les abstencions de Terrassa en Comú i d'Esquerra Més. El PP i la CUP suposen que es debatin aquests comptes. El projecte inclou a última hora algunes propostes dels comuns i dels republicans, com destinar 150.000 euros més a la comunicació institucional sobre el nou model de gestió de l'aigua, la creació de l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació o l'augment dels recursos a les beques menjador o al servei d'ajut a domicili. El president de la Comissió Informativa de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, agraeix el diàleg fluid amb tots els grups, tot i que amb intensitats diferents. Amb qui menys ha dit és amb la CUP, tot i que Maria Sirvent li ha retret que de la vintena de propostes que han presentat, moltes no han tingut resposta. Del pressupost es destinaran a inversions 12 milions d'euros, un terç dels quals seran per expropiacions. L'esponjament de Can Anglada i el Pla de Barris de la Maurina s'enduen 1,5 milions d'euros cadascun. Altres partides menors s'invertiran en el projecte de Torre Bonica, la reparació dels talussos de la Riera del Palau, la millora de l'espai públic i la neteja. El govern preveu aquest 2017 editar una nova revista municipal després que l'oposició forcés fa tot just un any la supressió del Visquem Terrassa, que es distribuïa periòdicament a totes les llars de la ciutat. L'alcaldessa de Rubí, Ana Maria Martínez, dirigirà la Federació Vallès Oest del PSC. Ha estat l'única candidatura que s'ha presentat a les primàries dels socialistes per renovar la direcció comarcal, fins ara ocupada pel terrassenc Amadeu Aguado. L'actual alcaldessa de Rubí, Ana Maria Martínez, serà la nova primera secretària de la Federació Socialista del Vallès Oest. Aquesta és l'única candidatura que es presenta a les primàries dels socialistes per renovar la direcció comarcal, fins ara ocupada pel terrassenc Amadeu Aguado. La també primera secretària de Rubí ha presentat aquest divendres més de 240 avals, per damunt dels 174 necessaris o el 20% de la militància, per convertir-se en la primera dona al capdavant de la Federació Comarcal. Continuista perquè han estat 4 anys, els anteriors difícils. El treball que s'ha fet des d'aquesta federació ha estat, jo he aprofitat l'acte per felicitar al primer secretari i a la resta de la comissió executiva perquè ha estat un treball en el moment segurament més difícil del nostre partit. Ara el que cal és, un cop fet aquest treball que ens ha permès d'alguna manera cohesionar les agrupacions, aquesta federació ha d'ocupar o ha de millorar el seu rol
en relació a la resta del partit, a la resta de l'organització, perquè té el pes que té i en consonància amb aquest pes el que volem és sumar i construir al voltant del nostre projecte socialista. És un partit obert, no? Nosaltres pensem que la figura d'una alcaldia és molt potent en aquests moments. La foto de que una alcaldia de la nostra comarca sigui la primera secretaria, la força política representada en el nostre partit, es veu que és una foto, diguem-ne, compartida també per la majoria de la militància que creu pertinent que en aquest moment toca, doncs, que sigui així, no? Aquest divendres es complia el termini per presentar candidatures. El pròxim 28 de gener, en el Congrés de la Federació, s'haurà de ratificar el projecte de Martínez. Aquesta és la primera vegada que les primàries socialistes arriben a una agrupació comarcal per renovar els càrrecs, després de fer-ho a nivell local i nacional. La Masia Freixa ha acollit aquest dissabte una jornada sobre polítiques d'inclusió social. Amb el títol Els plans d'inclusió social una dècada després, la jornada ha estat organitzada pel grup municipal d'Esquerra Republicana Més i ha recordat el Pla Local d'Inclusió Social aprovat per unanimitat l'any 2009. Els plans d'inclusió social una dècada després. Aquest ha estat el títol de la jornada organitzada pel grup municipal d'Esquerra Més a la Masia Freixa, en el qual s'han fet diverses xerrades al voltant de l'evolució de les polítiques d'inclusió social a Catalunya. Una d'elles ha estat la de Jordi Gusi, gerent d'Entitats Catalanes d'Acció Social. Gusi ha posat de relleu que, tot i els anys de crisi, les entitats del tercer sector han pogut aguantar, sobretot per la base social que mantenen amb el territori. Les organitzacions tenen una capacitat de supervivència molt alta, d'implementació territorial molt alta, que ha fet que la majoria de les organitzacions hagin superat la crisi. Nosaltres hem engegat projectes de reinventar-se amb 10 organitzacions que estan pràcticament a la UBI i aquestes 10 organitzacions s'han salvat. Això què vol dir? Que la vocació i el compromís de les persones, reduint-se sous, multiplicant les seves actuacions, ha fet que hagin pogut persistir les organitzacions. Gusi també ha destacat que qualsevol entitat, amb suport públic o privat, que vulgui començar una determinada acció, ha de tenir en compte el factor de la innovació. En primer lloc, que es plantegi el treball en xarxa, val? És a dir, avui en dia una organització nova que no es plantegi una estratègia d'aliances és molt difícil que pugui sobreviure i no s'entendria. Per tant, jo la primera cosa que li diria és que es pregunti si allò que està fent ho està fent algú i en cop es pot complementar amb una altra organització per treballar pel bé comú. La jornada ha començat recordant el Pla Local d'Inclusió Social, aprovat per unanimitat l'any 2009. S'hi van involucrar moltes entitats de la ciutat per diagnosticar necessitats i plantejar actuacions. Per mi el valor del Pla Local d'Inclusió no és tant les accions concretes, sinó és aquest canvi de paradigma d'un nou model de governança, d'un nou model de relacionar-nos l'Ajuntament, les entitats del tercer sector, el sector privat i la ciutadania per tirar endavant un projecte de ciutat. La jornada l'ha tancada l'eurodiputat d'Esquerra Republicana, Josep Maria Terricabres. L'Observatori Ciutadà Municipal de Terrassa demana que el govern municipal encarregui a una entitat externa l'auditoria econòmica i financera que valori els costos i beneficis del servei d'aigua durant els últims anys. A través d'un comunicat, l'Observatori vol també que el mateix informe avaluï el valor econòmic de les inversions efectuades i inclogui a tal fi les partides necessàries al pressupost municipal d'aquest any per realitzar aquesta auditoria. D'aquesta manera, l'Observatori Ciutadà respon les manifestacions de fa unes setmanes de la patronal Secot i de Mina en relació als beneficis que obté Mina de la concessió del servei públic d'aigua a Terrassa. L'Observatori titlla de demagògia per part de la Secot per intentar desacreditar una decisió democràtica presa per l'Ajuntament per tal que la gestió de l'aigua sigui pública un cop finalitzat el contracte de concessió de 75 anys. I després de 2 anys de disputes, finalment l'Ajuntament de Sant Cugat i la parròquia de Sant Pere Octavià han arribat a un acord per la titularitat de l'edifici. Des d'aquest moment, el consistori santcugatenc passa a ser el titular de la Casa Abacial i de l'Església del Monument. L'Ajuntament i la parròquia de Sant Pere d'Octavià han arribat a un acord per a la gestió de l'església i la casa abacial del monestir de Sant Cugat. El consistori ja consta en el registre de la propietat com a titular d'aquests dos edificis. D'aquesta manera es resolen les discrepàncies jurídiques sobre la propietat d'aquests dos immobles que estaven inscrits provisionalment a favor de la parròquia des del 2014. L'acord anul·la, extingeix i deixa sense efectes aquesta inscripció provisional. Ens trobem en primer lloc amb un acord que és bo per la ciutat, en conjunt, per tota la ciutat. Aquí
no estem pensant en un bàndol i un altre bàndol. Aquí treballem tots conjuntament per un objectiu, que és que aquest bé d'interès nacional sigui preservat, com deia, i que ens transcendeixi a nosaltres mateixos. A més, l'Ajuntament i la parròquia estan treballant en un conveni que, entre d'altres qüestions, especificarà que l'Església i la Casa Abacial es destinaran al culte litúrgic, religiós i pastoral de l'Església Catòlica i s'hi podran fer actes culturals adients a la condició pròpia del temple. Ara el que toca és mirar endavant. Queda molt per fer, molt per fer, hem de fer-ho de la manera que puguem. Jo el que demano és que no es vulguin fer totes les coses alhora, perquè llavors no se'n fa res, no se'n fa cap, sinó que es faci allò que es pot fer, petit per petit que sigui, dia rere dia. En el mateix document es detallarà també el compromís de l'Ajuntament de mantenir en bon estat els dos edificis amb les obres de conservació i reparació que siguin necessàries. Per la seva banda, la parròquia serà la responsable de l'obertura, la vigilància i el tancament del recinte, el pagament del consum i manteniment dels espais. El fred anunciat inicialment el tenim aquí, però les temperatures siberianes es fan esperar. Ho constaten, si més no, dos observadors meteorològics de Terrassa, en Josep Maria Gibert i en Ramon Navarro. Fa més de 40 anys que apunten cada dia les dades meteorològiques. L'època, doncs, bueno, aquest cap de setmana encara no s'ha fet notar del tot el fred polar i les temperatures siberianes anunciades per aquests dies. En donen fe dos observadors meteorològics incansables de Terrassa que des de fa més de 40 anys anoten cada dia les dades de temperatures, pluges o vent. I aquí tinc, mira, des del 88 fins ara. En Josep Maria Gibert acumula dades des del 1964. Va recuperar indicadors de fa 121 anys i col·labora des de fa molt temps amb l'Agència Espacial de Meteorologia i amb la Xarxa d'Observadors Meteorològics de Catalunya. Jo crec que ens va influir una mica en la nostra generació l'haver viscut a l'aiguat del 62. Això ens va impactar molt a tots els nois joves de Terrassa, no? Perquè era un tema que es parlava molt a les cases. I em sembla que això va crear bastanta afició meteorològica en aquella època. En Ramon Navarro també pren nota cada dia de totes les dades climàtiques. Col·labora amb molts mitjans, els que envia els valors anotats, i és un infatigable tuitaire de la meteorologia. Pensa que et lleves ja amb les ganes aquelles de aviam avui, i et lleves i ja te'n vas i mires la mínima, i mires aviam si està serè o si està núvol, i és allò que ho portes a dintre. I si no és el Twitter, el que treu fum és el WhatsApp. S'ha creat un grup de WhatsApp, es diu Observadors Meteorològics, que em sembla que som quasi 100, tot Catalunya, i no parem. Xavier Soler, neva amb ganes a Tavascan. A Sant Quintí, la mínima ha estat de -0,6, a la 1,45. Potser t'arriben al dia 100 missatges, continu. O sigui que és una afició brutal. El fred, però, acabarà arribant realment a Terrassa? Tenim un microclima, i vull dir, tampoc hi ha temperatures tan baixes, a més portem ja uns quants hiverns que no fa fred. Jo crec que sí, que baixarem de zero un dia o altre, sí, però vaja, tampoc serà un fred anormal ni molt menys. Segons les seves previsions, sembla que de cara al pròxim dijous o divendres podria haver-hi alguna sorpresa en forma de neu. Rodó, que ens ve des de... Per aquells que siguin supersticiosos amb el número 13, per fi el Terrassa Futbol Club ha trencat la ratxa negativa de no guanyar fora de l'Olímpic després de 13 mesos consecutius. Aquest diumenge aconseguia trencar aquesta mala ratxa guanyant per la mínima el camp del Castelldefels, 0-1. Ha calgut més d'un any per veure guanyar el Terrassa Futbol Club fora de casa. Ha estat aquest diumenge al camp de la Unió Esportiva Castelldefels. En un partit molt complet, els d'Agustín Vacas s'han imposat per 0-1 i han sumat el novè partit sense perdre. Els agarencs han controlat el partit en tot moment i no s'han vingut avall quan el seu capità, Cristian García, s'ha hagut de retirar lesionat abans del quart d'hora de joc. Els locals pràcticament no han fet intervenir Ortega, mentre que el Terrassa ha creat més perill a la porteria contrària mitjançant Amantini i Joan Grassa. A més, s'han reclamat dos penals en una acció de Raúl Torres i també per unes mans d'un defensa dins l'àrea quan Xavi Arnau buscava la centrada. Amb el 0-0, però, s'ha arribat al descans. A la represa, els de Vacas han continuat portant la iniciativa del joc i als 7 minuts, Belillas ha estat objecte d'un clar penal de Javi Calvo. La pena màxima l'ha transformat Raúl Torres. El Terrassa no ha estat conformista i només la falta de punteria dels seus davanters
ha evitat que el marcador s'ampliés encara més. Ya no se volverá a hablar de que el Terrassa lleva muchos partidos sin ganar fuera, que lleva más de un año, ahora ya bueno, empieza una nueva etapa que ojalá sea que el Terrassa lleva muchos partidos ganando fuera de casa en el 2017. Deberíamos haber cerrado el partido mucho antes porque ocasiones, sobre todo a raíz del 0-1, las hemos tenido. Lo que pasa es que bueno, no hemos sabido decidir bien, bueno, un poquito fruto del cansancio, hemos intentado tocar demasiado y tenerla demasiado cerca de portería cuando lo ideal hubiera sido acabar jugadas y seguro que alguna hubiera entrado. Tot i el triomf, el Terrassa continua cinquè, a dos punts del play-off descens, ja que l'Escó també ha guanyat. Diumenge els agarencs tornen a jugar fora, es desplacen al Narcís Sala amb l'objectiu de derrotar el Sant Andreu i refrendar així el bon moment de forma que viuen. També el cinquè grup de la tercera divisió, el Cerdanyola aconseguia guanyar per la mínima per 1-0 davant un rival directe, al Granollers. En la primera part, el Cerdanyola ha tingut les millors ocasions, la més clara del Jadi, en un remat de cap que no ha encertat a anotar amb tota la porteria per a ell. Els visitants han tingut també alguna ocasió clara, però el domini ha estat clarament local. En el segon temps ha arribat el gol d'Oriol Molins, a centrada de Daisuke, i els visitants, que han sortit millor, han estirat línies per buscar l'empat. Del Río ha impedit la igualada del Granollers, que ha jugat els últims 10 minuts amb un home menys per expulsió de Dani Martí per al Cerdanyola. La victòria deixa el Cerdanyola 11 amb 25 punts, els mateixos que el Granollers, que és 13. I ara, waterpolo. El Club Natació Terrassa va plantar cara a l'Atlètic Barceloneta, però finalment va acabar perdent per la mínima, 7-8. El resultat i el que es va veure en el partit demostra que el marge de superioritat dels mariners respecte als seus rivals es va encongint. Gran partit el que s'ha viscut aquest dissabte a l'àrea olímpica entre el Club Natació Terrassa i l'Atlètic Barceloneta, que encetava la segona volta a la divisió d'honor masculina de waterpolo. Es veien les cares els dos primers classificats, empatats a la classificació i amb el lideratge en joc. Al final, els de Xus Martín s'han imposat per 7-8, però no ho han tingut fàcil davant d'un Club Natació Terrassa a l'alça i que cada cop va escurçant més les diferències amb els mariners. Els de Dida Covacho, que no han pogut comptar amb el seu capità, Òscar Aguilar, lesionat, han dut la iniciativa en un primer quart que ha estat molt equilibrat i que ha acabat amb empat a dos. Ricard Alarcón i Agustí Periques han marcat pels locals, mentre que Marc Roca i Alberto Munarriz ho han fet pels visitants. El segon període ha estat boig, ja que s'han vist fins a 9 gols. Els agarencs s'han tornat a posar per davant mitjançant Jordi Pérez, però el Barceloneta té un ampli ventall de recursos i compta a les seves files amb l'internacional esquerrà Blai Mallarac, autor de 3 gols. Tot i això, el Club Natació Terrassa s'ha mantingut en el partit i s'arribava al descans amb 6-7. Els dos últims quarts han estat tot el contrari. Els dos equips han intensificat les defenses i només s'han vist 2 gols en 16 minuts, un per cada equip. Roger Taüll ha col·locat amb 2 gols d'avantatge al seu equip, però Danat Galè feia el 7-8 en el darrer període. Iñaki Aguilar, aturant un penal, ha fet somiar amb l'empat, però en la darrera acció, Fran Sánchez ha enviat la pilota al pal. El Barceloneta és un equip que durant els 4 quarts t'exigeix estar a un nivell altíssim. Aleshores, lògicament, nosaltres necessitàvem descansar una miqueta, perquè clar, si els estem defensant fort, el que no podem fer després és també estar en atac, no? Que és el que hauríem d'haver fet. L'equip ha necessitat aquest descans, ha sigut quan ho hem marcat, però jo sobretot, jo em quedo amb les sensacions que tenim positives, que hem vist que un Barceloneta que venia de perdre aquesta setmana amb el Sabadell, que avui no permetria perdre un altre partit directe, i nosaltres doncs, els hem pogut jugar de tu a tu, i llavors, amb això em sento molt orgullós. El Club Natació Terrassa cau a la tercera posició, superat pel Club Natació Sabadell, tot i que només 3 punts separen els 3 primers classificats. Una delegació de la Junta Directiva del Club Natació Terrassa, encapçalada pel seu president Jordi Martín, es va reunir divendres a la tarda amb l'alcalde Jordi Ballart i amb el regidor d'Esports Dani Nart. L'objectiu de la trobada era donar a conèixer als responsables municipals la memòria del Club Egarenc corresponent a la passada temporada i que es va presentar el passat mes de desembre als socis compromissaris durant l'assemblea. Martín va informar de la reforma dels estatuts, on s'ha inclòs que una junta directiva haurà de dimitir i convocar eleccions si en 2 anys no recupera el dèficit generat. El president del Club Natació Terrassa va traslladar a Ballart la voluntat d'invertir en les instal·lacions del club en els propers anys, sempre i quan es mantinguin les bones xifres d'aquest últim exercici. L'entitat va obtenir un superàvit de prop de 173.000 euros després de 4 anys de pèrdues continuades.
de l'auditoria, tot plegat, les dades generals del club, això... La fortuna de Sílvia ha donat el tret de sortida a la gira nacional al Teatre Auditori de Sant Cugat davant un públic embaladit. El muntatge visitarà 11 ciutats catalanes, més després de visitar la localitat vallesana en una gira organitzada pels teatres amics. Si jo era tan criatura aleshores, tot era una il·lusió per mi. El Teatre Auditori s'ha rendit aquest divendres al magnetisme de la vídua Sílvia amb el muntatge La fortuna de Sílvia de Josep Maria de Sagarra, encarnada per l'actriu resident a Sant Cugat Laura Conejero i dirigida per Jordi Prat-Coll. L'obra ha pujat a l'escenari la lluita interna d'un personatge que no es deixa endur pels prejudicis del món i batalla per mantenir intacta la seva manera d'entendre les coses. És una dona que prescindeix dels prejudicis del món i que ha construït la seva vida a partir dels dictats més del cor, no?, que d'una societat mercantil. És una dona autèntica. Estrenada el 1947, l'obra rau en la idea d'una Europa caduca i fracassada que avui en dia torna a estar en boca de molts. És precisament aquesta dicotomia entre l'afany europeista de Sagarra i la realitat d'un continent desmembrat després de dues guerres mundials el que connecta amb l'actualitat. És una obra que parla d'Europa i una certa idea d'Europa continua sent vigent en el fracàs i en aquest aspecte comparteix... aquest punt de vista que fa que els personatges ho visquin amb la necessitat, que deia molt bé la Laura, de confrontar allò material a allò espiritual. Sant Cugat ha estat la primera parada de la gira nacional del muntatge que es va estrenar el novembre al Teatre Nacional de Catalunya. La Gresca ha tancat el quinto del social amb premis i una gran festa. Moltíssimes persones han omplert les tres sales de l'entitat en l'última edició del tradicional quinto d'aquestes passades festes. En total, han estat 13 dies jugats amb més de 700 partides i prop de 200 quilos de fitxes. Gresca i de la Grossa al Centre Cultural El Social per fer l'últim gran quinto de les festes de Nadal. Moltíssimes persones omplien les tres sales de l'entitat i d'altres que fins i tot feien cua per entrar. Pues esperava per seure, perquè 43. Mai m'havia passat haver-me d'esperar tanta estona. Bé, molt bon rotllo, però molt estressada. És molt... Hi ha molta gent. La Gresca final ha tingut tots els elements, els lloros, els premis especials, les fitxes i, com no podia ser d'una altra manera, les rimes. Un que és buit al teu cap. El més petit, el Real Madrid. El cinco, Charnego. El primer, el Barça. El tercer, Picaré. Un que és buit al teu cap. Un, dos, tres, quatre. Un que és nou al teu cotxe. Música, espectacles i diversió han acompanyat tota la nit. La sort, però, ho ha fet quan ha volgut. Bueno, de moment no hem picat, però aquesta taula que estem hi ha molt bon rotllo i segur que picarem. Aquí hi ha un i aquí hi ha un, o sigui que estem a punt de picar. No, de moment anem molt malament, eh? I això que tenim 30 cartilles, però no són les bones. Quan em vaig assabentar-me ahir que hi havia la Gresca, fins a les dues de la matinada fent escatrons. Això és el punt, ja a punt, per picar. La pel·lícula i els lloros, mira, és un homenatge als lloros. N'hi ha alguna més, eh? Estan a la venda, eh, si les voleu. El quinto d'aquestes festes se sintetitza en tres xifres. 13 dies jugats, més de 700 partides i 200 quilos de fitxes. Jo no sé si hi ha hagut sort o no. De moment no, però està clar que picarem aquest any. El social ha tancat d'aquesta manera unes festes de Nadal que recordaran pel centenari de la cavalcada a la ciutat. L'artista Ignacio Llamas ha convidat a qüestionar les limitacions i pors personals. És la primera vegada que les seves fotografies i obres s'exhibeixen a Catalunya. L'exposició Límites es podrà veure a l'estudi Tigo Amigo fins al dia 15 d'abril. L'artista Ignacio Llamas ens enfronta als nostres propis límits a l'estudi Tigo Amigo. L'exposició, anomenada Límites, convida a aventurar-se en escenaris per aprofundir en el nostre propi interior. Llamas pretén amb les seves obres que l'espectador s'enfronti als seus límits i els qüestioni. Límites inclou peces de les sèries anteriors, Soledades, Cercar al silencio i Vacíos. Així, proposa un doble recorregut. Primer, un viatge en el temps per seguir la seva evolució en els darrers anys. A continuació, presenta un recorregut més íntim i personal en enfrontar al públic als seus propis paisatges. A les obres de l'artista s'utilitza l'espai per parlar de les limitacions personals, el dolor i la por.
L'artista treballa amb escenaris dibuixats amb llum i absència, habitacions buides que esperen ser habitades. Ignacio Llamas ha estat reconegut com el millor artista espanyol viu per l'Associació Espanyola de Crítics d'Art a la darrera edició de la Fira Internacional d'Art. A més, és la primera vegada que s'exposen les seves fotografies i obres a Catalunya. L'exposició es podrà veure fins al 15 d'abril a l'estudi Tigo Migo. Aquest projecte és un espai obert als col·leccionistes d'experiències i propostes que permetin créixer i reflexionar. Doncs bé, amb aquesta informació tanquem l'informatiu al dia. Agrair-los l'atenció prestada en els minuts que hem estat amb tots vostès. Tornem demà, que vagi bé. Bona tarda.